No, clarament no és un tema que està present. O sigui, el tema de no perjudicar la gent que està en presó o que pot acabar tornant a la presó. O sigui, és crucial des de, des de fa setmanes eh, tot això, tots els redactats, tot, tot, té a veure amb, amb el tema de les condicions de la presó, claríssimament.